ha alguna voluntat política de recuperar el frau fiscal? Cap ni una, cap ni una, ni aquí ni enlloc. Ara fa pocs mesos va ser processada a França la més important fortuna francesa, una senyora que es diu Lilian Bettencourt, que és la propietària dels laboratoris L'Oréal. Per què van processar aquesta senyora? Doncs senzillament perquè els assessors d'aquesta senyora li van dir que amb la fortuna que tenia hauria de pagar molts impostos a França, que era perillós tenir els diners i que els traslladés a Suïssa. Evidentment això no va agradar a la hisenda pública francesa i me la van perseguir. Per cert, i entre parèntesis, la primera estafadora fiscal de França, senyora Lilian Bettencourt, és una de les primeres subministradores de diners per la campanya electoral del tal Nicolas Sarkozy. El pare de la senyora Lilian Bettencourt va ser el més important finançador del règim nazi de Vichy, que lluitava a la Segona Guerra Mundial en contra dels resistents francesos. Aquestes herències corren de pares a fills a gran velocitat. Molt bé, però un diari francès deia, referint-se a aquest cas de la senyora Bettencourt, és que aquesta senyora és tonta. Bé, no ho deia amb aquestes paraules, però ho deixava entendre. I per què és tonta aquesta senyora? Doncs perquè, com deia molt bé el diari, diu, no li feia falta dels diners a Suïssa, no li feia falta. El Ministeri Francès d'Hisenda té un departament que s'anomena Departament de Grans Fortunes, que assessora en els contribuents francesos de renta alta per explicar-los quines inversions desgravables poden fer cada any i alliberar-se d'aquesta manera de pagar impostos a fi d'any. Magnífic. A Espanya això no existeix, però existeix una cosa que s'hi assembla. Es diuen les SICAP, les Societats d'Inversió de Capital Variable, que és una trampa legal que es fa perquè tu has d'estar amb 99 companys més posant els teus estalvis que seran desgravats, els 99 companys no existeixen, tu poses els diners amb un 99% del capital i l'altre 1% del capital és posat per 99 persones, el nom dels quals, que són testaferros, et dona la banca per dissimular. Molt bé, i què paguen aquesta gent a final d'any del rendiment que treuen de la SICAP? A l'1%. Nosaltres, evidentment, quan fem la declaració de renda mai paguem l'1%, podem arribar a pagar el 15, el 20, el 25, el 30. Doncs aquests personatges paguen l'1%. I qui posava el diari que són els principals personatges que deixen els seus diners a la SICAP a Espanya? El diari n'esmentava dos. Un que es diu Emilio Botín, quina senyora acostuma a anar a concerts, com he dit abans. I segona, un tal Amancio Ortega, que és l'amo de Sara, d'Inditex, de Màximo Duy. Sisplau, si volem ajudar amb títols personals a sortir d'aquesta crisi, no posem mai els peus al Santander ni mai els peus a Zara. Per favor, és una manera, un comportament que hem de fer. Molt bé, doncs aquesta és la situació. No hi ha cap voluntat de treure aquests impostos, ni a França ni aquí. Precisament acabo d'esmentar el senyor Botín. Però el senyor Botín ha tingut diferents problemes amb Hisenda, per això dic que és l'estafador més gran del país i m'hi poso molts peus a sobre, però ha tingut diferents problemes. Ara últimament ha tingut un, que encara no ha estat jutjat, que és que tant ell com els seus quatre germans, com el seu pare, que porta 20 anys mort, tenien tota la fortuna suïssa. Però bé, encara una altra cosa. El senyor Botín va ser processat ara fa uns quants anys des de l'Audiència Nacional de Madrid, acusat que el banc que ell presideix, que es diu Santander, havia fet un frau fiscal de 600 milions d'euros. I la jutgessa, que es diu Teresa Palacios, li va dir, miri, senyor Botín, vingui, perquè acabo de mirar el seu expedient, no el seu, el del seu banc, i això no és pas correcte. He agafat aquest expedient de 600 milions d'euros i l'he repartit en quatre trams, no sé per quina raó tècnica, ara li reclamo a vostè el primer tram de 124 milions d'euros. Vostè és el responsable que el Santander no hagi ingressat 124 milions d'euros a l'Hisenda Pública. Vingui vostè a declarar, però porti amb vostè els 124 milions d'euros, perquè si no veig clar la seva declaració, vostè podrà tornar a casa seva, però els 124 milions d'euros es quedaran aquí, a títol de dipòsit, fins que surti la sentència. Com que en Botín és a imant de la seva llibertat, se'n va anar corrents, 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 doncs cap al jutjat, amb els 124 milions d'euros. El senyor es va donar compte que no li cabien a la butxaca, perquè això és més aviat voluminós, i aleshores va agafar els 124 milions d'euros, els va col·locar dins d'una furgoneta i se'n va anar al jutjat. La furgoneta es va quedar a planta baixa, ell va pujar al segon pis, cosa de la qual ens informava perfectament un diari de l'endemà, que ens deia, ayer hubo un Botín dentro y otro fuera del juzgado, el que havia estat a dintre, declarant el que havia estat a fora. Molt bé, finalment la jutgessa me li va prendre declaració i me li va dir, miri, senyor Botín, si vol, se'n pot entornar a casa seva. Però els 124 milions aquí, que no estic de broma. Molt bé, en Botín se'n va anar, els 124 milions es van quedar allà,
Pero evidentment los jutjats no los volia deixar sobre la taula, porque això és més aviat perillós. Y aleshores va ordenar que els ingressessin immediatament a la compte corrent del jutjat, oberta en el Banco Espanyol de Crédito, filial del Santander, presidit per una senyora que es diu Ana Patricia Botín, filla de l'anterior. Quan els periodistes van veure aquesta escandalera, se'n van anar a visitar en el que aleshores era ministre d'Hisenda, un senyor, recordareu, que es diu Pedro Solves. I li van dir, escolti, senyor Solves, miri què diu la jutgessa, que en Botín li està virlant 124 milions d'euros. Se suposa que vostè anirà a perseguir-lo. I en Solves, com se l'estiguessin cremant, diu, jo contra en Botín no tinc res, no tinc res. És una persona excel·lent, entranyable, bon amic, simpàtic, amable, no sé quantes coses més. Per què en Solves feia aquestes declaracions tan amables envers en Botín? És amic seu o no? Ni ho sé, ni m'importa. Però en Solves en aquell moment era el màxim responsable econòmic del seu partit polític. I tots els responsables econòmics de tots els partits polítics, de dreta, de centre i d'esquerra, saben que han de mantenir bones relacions amb els bancs perquè almenys un cop cada 4 anys, és a dir, ara, quan hi ha eleccions, poden anar a demanar diners per la seva campanya electoral. I el dia que el president del govern diu eleccions a la vista, ja tens els responsables econòmics dels partits polítics fets allò un caos, mirant a veure qui els dona el finançament. I què fan aquests representants econòmics? Tots segueixen el mateix procés. Via Crucis. I aquest Via Crucis què vol dir? Primera estació, Banco de Santander. Segona estació, Banco de Bilbao. Tercera estació, La Caixa. Quarta estació, Palau de la Música Catalana. A veure, entre tots, d'on poden arribar a treure diners. I llavors, evidentment, a partir d'aquí, segurament el senyor Solves i tots els senyors Solves que pel món hi hagi deuen conèixer aquella expressió castellana que diu «Nunca muerdas la mano del que te da de comer». Amb la qual, evidentment, no perseguirem mai en el senyor Solves, ai, en el senyor Solves, en el senyor Botín, mai tindrem els 80 milions de frau fiscal i ens quedarem amb un pam de nas. I què hem de fer? Doncs canviar. I ara començo, per alegria o tristesa de la majoria, la segona part de la conferència, perquè amb el temps ja hauria d'acabar, però si algú em permet, continuaré una mica. De què va la segona part? Doncs com hem de reaccionar davant d'aquesta situació. Ara hem explicat com ha nascut i a quina situació ha arribat. Ara intentem veure com ens en sortim. Com ens en sortim? Doncs jo diria que amb 5 o 6 respostes diferents. La primera és molt clara. Si aquesta és una crisi d'origen financer, la seva resposta ha de ser financera. Després buscarem altres respostes, però ara parlem de la resposta financera. I quin grup de respostes financeres jo donaria a la crisi? Una ja l'he donat, no m'hi entretindré més. Taxa Tobin. S'ha de posar endavant, i més no és gaire difícil, la Unió Europea ja ha dit que sí, a més, des del punt de vista tècnic, això és un programa informàtic, que quan tu envies 1.000 euros només arribi 999. Escolta, senzillíssim, jo no entenc res d'informàtica, però tinc impressió que això no sé gaire difícil. Molt bé, primer, taxa Tobin. Segon, frau fiscal. També n'he parlat, però m'he deixat de dir una cosa del frau fiscal. El frau fiscal és important a dins del país, i encara és més important a fora del país, on les grans fortunes amaguen diners en allò que es diuen paradisos fiscals. Un diari que es diu El País no fa gaire temps deia «Los grandes bancos españoles». Bé, és veritat que no donava noms, només deia «Los grandes bancos españoles». Però quan dius «Los grandes bancos españoles» i dones noms, ja saps quins són. Són el Bilbao i el Santander, perquè els altres són medianos o pequeños. Això és com aquell amic meu que deia, mira, diu, no penso donar noms, no. Diu, però és com uns sants magatzems de la plaça Catalunya de Barcelona. Ja està, no els dic noms, però ja ho sé. Molt bé. Doncs, què deia El País? Los grandes bancos españoles, textualment, disponen de múltiples sucursales en paraísos fiscales en los que se dedican sistemàticament al blanqueo de dinero procedente de la droga. El Santander i el Bilbao enganxats amb la droga fins dalt de tot. I jo vaig pensar, doncs ara, els del Bilbao i el Santander buscaran les pessigolles al país perquè havien dit això. Què va? Al cap de 15 dies, dimitia en pes tot el Consell d'Administració del Banco de Bilbao, Vizcaya Argentaria, acusat tot ell, tot aquest Consell, presidit per un senyor que es deia Emilio Ibarra, que no Barra, sinó Ibarra, de tenir tots els seus diners d'aquest Consell d'Administració amagats, no recordo si als Caimán, a la Seychelles, o a les Bermudes, o no sé on. No pot ser. S'ha de perseguir, per descomptat, el frau fiscal, també en els paradisos fiscals. El fan els bancs, i el fan els cantants, i el fan els automobilistes, i el fan els tenistes, i el fan tota aquesta mena de gent. Per tant, primer, taxa Tobin. Segon, frau fiscal. Tercer, bancs. Què haurien de fer amb els bancs? A la manera de veure, nacionalitzar-los. No tots aquells que han rebut diners. El mínim que pots fer amb un banc en el que li has donat diners és quedar-te'l.
Mireu, un senyor que massa d'esquerres no és, i estarem tots d'acord, es diu George Bush, va donar diners a dos bancs nord-americans i els va nacionalitzar. El senyor Gordon Brown ha donat diners a 10 bancs britànics i se'ls ha quedat. A Espanya hem donat diners a tort i a dret i no ens hem quedat res de res de res. Ara veurem que dona de si un procés que encara no hem pogut seguir perquè acaba de començar, que és el de la Caixa d'Euros del Mediterrani, la Caixa de Catalunya, la Caixa Gallega, no sé què. Però almenys sí que hi ha pogut estudiar el cas anterior, que era la Caixa d'Euros de Castilla-La Mancha. La Caixa d'Euros de Castilla-La Mancha fa un any i mig que va fer figa. El govern espanyol va haver-hi de posar diners per salvar-la. Molt bé. Quants diners ha posat el govern espanyol a la Caixa de Castilla-La Mancha? I ha posat 3.400 milions d'euros. Què són 3.400 milions d'euros? Tres vegades la possible pujada de pensions. Aquest any no han pujat les pensions, però amb el que han donat a la Caixa de Castilla-La Mancha podien haver pujat les pensions no una, sinó tres vegades. Per què la Caixa de Castilla-La Mancha va arribar a aquesta situació? Doncs en primer lloc, perquè com diu molt bé el diari, els seus directius, en lloc de donar diners, donar crèdit als seus clients, se'ls donaven ells mateixos i no el tornaven. I en segon lloc, un altre tema interessant, aquest banc va perdre una enorme quantitat de diners construint un aeroport a Ciutat Real, en el que em penso que aterra un avió al dia o a la setmana o no sé cada quan. Molt bé. I qui eren les mentes pensantes que dirigien la Caixa de Castilla-La Mancha? Doncs el president i el vicepresident de l'empresa. Qui era el president? Un senyor que es diu Antonio Hernández Molto, senador del PSOE i membre de totes les comissions anticorrupció del partit. I qui era el vicepresident? Un senyor que encara no m'hi ha après, si es diu Martín Díaz o Díaz Martín. Però tant se me'n fa, perquè m'he après molt bé el nom de la seva senyora, que es diu Dolores de Cospedal, secretària general del Partido Popular i presidenta de Castilla-La Mancha. Estem en mans de delinqüents, perdoneu, estem en mans de delinqüents. Aleshores, evidentment... Per tant... Què hem de fer a la banca? Senzillament, nacionalitzar-la. Primer, deixar-la caure. No passaria res si la deixessin caure. La gent diu que no podem deixar caure la banca perquè la gent perdrà els diners. No, el Banc d'Espanya garanteix els primers 100.000 euros que qualsevol ciutadà pot tenir en una compte corrent d'una banca que faci figa. Els primers 100.000 euros el Banc d'Espanya te'ls garanteix. I la gent dirà, i si tinc més de 100.000? Home, si tens més de 100.000 en tens molts, tampoc cal aquí fer gran cosa. I a més, sempre pot passar que em posi 100.000 en un banc i 100.000 en un altre i s'acaba la història. Per tant, els bancs s'han de deixar caure. I després... Què s'ha de fer? El que hem fet a Islàndia. Nacionalitzar. Nacionalitzar la banca, només faltaria, home. I també processar els banquers, només faltaria. Molt bé, això és el que s'hauria de fer amb la banca. Quin és el quart punt? Primer punt, taxa Tobin, segon punt, impostos, tercer punt, nacionalitzar la banca. Quart punt, caixes d'estalvi. Jo no sé com aneu aquí amb sa nostra perquè no ho he seguit, però us asseguro, tenim una cosa bona, que es diu Caixa Pallensa, tot s'ha de dir. Però resulta que el que és un desastre és que no hàgim obert boca tots els que tenim comptes, jo el tinc perquè la universitat em paguen a la caixa de pensions, que això s'hagi convertit en un banc i que ningú hagi dit absolutament res. Totes les caixes d'estalvi que tenien una història de bancarització de la gent, que tenien una història d'obra social, etc., han desaparegut. I quan han desaparegut s'han convertit senzillament en bancs. I alguns inacceptablement, qui presideix la caixa d'estalvi més important d'Espanya, que es diu Bankia? El senyor Rodrigo Rato. Què feia el senyor Rodrigo Rato? Era ministre d'Economia Espanyol i era director del banc del Fons Monetari Internacional. Vosaltres sabeu que és un rat, que un senyor que té tots aquests secrets privats que surten del Fons Monetari i del Banc Mundial i que surten del Ministeri Espanyol d'Economia, ara els apliqui, cobrant ell un sou enorme, doncs, els coneixements de la banca aquesta, Bankia o Caja Madrid. Això és una indecència. I comptant, tornant al tema dels valors, no he vist ni un sol diari que digui que el senyor Durat és un indecent quan presideix la Caja de Madrid. Els valors aquests els hem de recuperar, si no, no farem res. L'únic que vaig veure quan van anomenar el senyor Rodrigo Rato president de Caja Madrid era si l'havien fet president perquè era més amic de l'Esperancita o més amic d'en Gallardó. No, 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 per aquí no hem d'anar, hem d'anar per altres camins. Les caixes. Fa com a 12 anys que tinc una obsessió gairebé malaltissa per la caixa de pensions. I cada any li miro els beneficis i li miro a veure què fan amb els beneficis. I he arribat a la conclusió que tan sols dedica a l'obra social el 20% dels seus beneficis. Amb la qual cosa m'ha plantejat una qüestió. Si la caixa de pensions no té accionistes i només dedica el 20% dels beneficis a l'obra social, què deu fer de l'altre 80%? A qui els hi dona? Bé, un altre 20% l'accepto, perquè els destina allò que en diuen reserves. A fer guardiola pel dia demà, una caixa de ser sòlida, que no vagi malament, que no li passi de la Castilla-La Mancha. Molt bé, d'acord. Ja tenim el 40%. I l'altre 60%, a què el dedica la caixa de pensions?
a l'especulació, a especular amb borsa i a comprar accions que moltes vegades tenen un valor moral de zero. La Caixa és avui per avui un dels accionistes més importants d'una empresa que es diu Repsol. Fa anys que m'he dedicat a mirar l'expedient de Repsol i sense cap por de que ningú em digui res puc assegurar que Repsol és una empresa lladre, i ho dic amb tota la força. Mirem, sisplau, tot l'expedient que Amèrica Llatina té Repsol, que ha fet a Perú, que ha fet a Ecuador, que ha fet a Bolívia, que ha fet a Colòmbia, robar petroli, però és que això està sentenciat pels tribunals, jo puc dir-ho tranquil·lament, ningú em dirà res. Repsol és una empresa lladre, havent robat el petroli a tots aquests llocs. I la Caixa indirectament és lladre, amb la mesura en què es queda, els beneficis de Repsol. Això no pot ser de cap manera. Quina és l'altra gran inversió de la Caixa? Autopistes. Molt bé. La Caixa va comprar fa 16 anys, ara ja en fa 17, la participació a Autopistes per 78.000 milions de les antigues pessetes. Porta guanyat amb Autopistes 864.000 milions de pessetes, 11 vegades més de la quantitat que hi va invertir. I ara, amb el seu nom, que es diu Abertis, però és el mateix, ens segueix cobrant el peatge fins a l'últim quilòmetre. Allà a Catalunya tenim el costum de dir és que Madrid ens maltracta, perquè allà a Madrid les autopistes són de gratis i aquí són pagant. Mireu, Madrid ens heu maltractat moltes coses i ara no em posaré. Però en tot cas, amb l'autopista no ens maltracta Madrid, ens maltracta la Caixa i prou. I que quedi clar. Per tant, ja hem dit diverses coses. Primera, taxa Tobin. Segon, frau fiscal. Tercer, bancs. Quart, caixes. Amb el qual arribem a la conclusió que cap d'aquestes coses ens agrada gaire. I per tant, com que he dit que es tracta de parlar d'alternatives, hem de parlar d'una alternativa que per sort està molt damunt de la taula i que es diu banca ètica. Arribat el moment de pensar en la banca ètica. Reconec que aquesta expressió de banca ètica és completament inversemblant, perquè agrupa dues paraules que mai ningú vi juntes. Com poden anar juntes banca i ètica? Una vegada, quan em començava a interessar per aquests temes, em va telefonar un periodista i em va dir, escolti, a vostè li agrada això de banca ètica? Dic, sí, penso que és una proposta ben interessant. Diu, però s'ha donat compte que es tracta d'un oxímoron? Dic, miri, perdoni la meva ignorància, però no sé què vol dir oxímoron, no farem res. I em va dir, sí, home, diu, oxímoron és una paraula que fan servir els filòlegs per referir-se a l'agrupació de dues paraules en què la primera anul·la i desmenteix la segona i la segona anul·la i desmenteix la primera. Perquè és obvi que la paraula banca desmenteix la paraula ètica per se i la paraula ètica desmenteix la paraula banca per se. Em va agradar aquesta idea d'oxímoron i vaig pensar, en faràs una petita col·lecció. I vaig obrir una llibreta que posava oxímorons. Primera, banca ètica. Surto al carrer, veig una furgoneta que passava per allà davant i que posava carpinteria metàl·lica. Dic, home, o serà carpinteria o serà metàl·lica. Però les dues coses al vegada... Vaig pensar, doncs, afegeixo com oxígeno. Ja tenia banca ètica, carpinteria metàl·lica. Jo, content. Aleshores, poso la ràdio, en aquells temps que estava en plena guerra d'Iraq, i a la ràdio sento que diuen, en esta población, lògicament iraquí, ha caído fuego amigo. Dic, home, o serà fuego o serà amigo. Les dues coses són... Jo ja, banca ètica, fuego amigo, carpinteria metàl·lica. Anava content a la meva col·lecció. Entrava un company i em diu, què fas? Dic, mira, col·lecció d'oxímorons. Home, doncs, afegeixi el més famós de tots. Dic, és que no el sé. Dic, home, òbviament, intel·ligència militar. Ho vaig veure, que em va semblar el més adequat de la intel·ligència militar. Una cosa absolutament raonable. I aleshores, encara no fa gaire temps, un company meu de Barcelona em va dir, mira, diu, ara, aquí a Barcelona, s'està constituint una nova ONG. Dic, que està bé. Sempre n'hi ha d'haver-hi una de nova, em sembla correcte. Com es dirà aquesta nova ONG? I em va respondre, aduaners sense fronteres, que també era una altra cosa extraordinària. Bé, ja es veu que amb això de la banca ètica es pot fer una mica de brometa, però independentment el que és evident és que a hores d'ara ja tenim. Aquí teniu de sempre Caixa Pollença, que s'ha mantingut amb uns criteris ètics importants, però a Catalunya, que això no ho teníem, doncs tenim el trio dels bancs, que no sé si està per aquí, o tenim el FIARE, tenim aquestes coses, que ara no entrarem perquè no és una xerrada de banca ètica, explicar que ens permeten garantir que els nostres diners estiguin segurs, tinguin una bona solvència, sense haver d'anar a parar, ni a males destinacions, ni a especulacions, ni a coses. Algú encara m'ho deia aquest dematí. I aquestes banques són segures. Dic, miri, primer, que no especulen, amb la qual cosa no cauen en cap problema. Segon, per exemple, el cas de Triodos. És un banc d'origen holandès. Té la garantia del Banc d'Espanya per un costat i té la garantia del Banc d'Holanda per l'altre. Per tant, els 100.000 euros aquests que us deia, per dos costats. I, a més, la gent té por d'invertir a Triodos per si va malament,
I en canvi, a Catalunya, no sé com ho heu fet, la gent fins la setmana passada anava tranquil·lament a posar els diners a la Caixa de Catalunya, que era una caixa completament cabrada per tot arreu, que se l'ha hagut d'acabar. Quina mena de pors estranyes té la gent? És a dir, per la banca ja tens por, i per una caixa, que no haurien perdut els diners, perquè evidentment el Banc d'Espanya ho garanteix, però la gent anava a la Caixa de Catalunya posant i traien com aquest cara, estaven penjats fins al de tot. I amb això ningú diu res, i en canvi l'altre sí. Bé, banca ètica. I última cosa d'aquest apartat de finances. Després, si teniu 5 minuts de paciència, parlaré d'alguns apartats més. Reconec que aquesta última és molt polèmica, però cada dia n'estic més convençut i la vull posar sobre la taula, ni que sigui pel diàleg. Cal sortir de l'euro. Cal sortir de l'euro. Cal sortir de l'euro. Lo de l'euro és un invent pèssim. Em permeto dir-ho amb una certa força, perquè encara tinc articles escrits fa 10 anys que vaig dir que això no ens convindria gens ni mica, que això era una voluntat del capital per treure els diners. Si agafem aquells famosos formatgets que t'expliquen la distribució de la renda, quan vàrem entrar a l'euro, la meitat de la renda espanyola era pels treballadors, l'altra meitat era pel capital. Si ara anem a mirar com ha passat després de 10 anys d'euro aquest formatget, gairebé les 3/4 de les parts són rentes del capital i tan sols una mica més d'una quarta part és renda del treball. Ha servit per traspassar diners del treball al capital. Porto més de 30 anys donant classes d'economia i us puc assegurar que no he vist mai ni un sol llibre, ni un sol manual d'economia que digui que països amb renda per càpita diferent, països amb dèficit públic diferent, països amb salaris mínims diferents, països amb tipus d'inflació diferents, països amb sistemes fiscals diferents, països amb pressupostos diferents, puguin tenir una moneda única. Això és una aberració, una total aberració econòmica. A mi que em diguin que Alemanya i Holanda poden tenir la mateixa moneda, potser sí. Que em diguin que Canadà i Estats Units poden tenir la mateixa moneda, que també s'hi dolen, potser sí. Però que em diguin que Grècia i Alemanya poden tenir la mateixa moneda, ni parlar-ne. No hi ha les condicions per fer-ho, no hi són. I va haver-hi un cas molt famós. Un país que es diu Argentina va voler tenir la mateixa moneda que els Estats Units i va dolaritzar el peso, com van acabar amb el corralito, i això ho sap tothom. Per cert, quan es va acabar, una anècdota al marge, quan es va acabar el corralito, quan es va anunciar que es trencaria la paritat peso-dòlar, aquells que estaven més espavilats, aquells que tenien informació més privilegiada, van anar de seguida a canviar els pesos per dòlars i se'ls van guardar. I perquè no els hi prenguessin a Argentina, van organitzar tota una caravana de camions plena de dòlars que van treure tots els diners d'Argentina, que només va poder quedar el corralito, de dòlars que van sortir d'Argentina, se'n van anar a Uruguai, d'Uruguai van anar al Brasil, del Brasil van anar a les Guaianes, de les Guaianes van anar a Venezuela, de Venezuela van anar a Colòmbia, de Colòmbia van anar a parar a Panamà, que era la destinació final. Aquesta caravana de camions l'havia organitzat una empresa catalana de transports que es diu Juncadella, per si algú li pot interessar. Molt bé, resulta que això anava així. Què varen fer? Doncs això no es pot tenir, un dòlar. I algú dirà, i vols acabar amb l'euro per tornar a la pesseta? Home, mira, no em desagradaria, però és un romanticisme. No, el de la pesseta no em desagradaria, però és massa romàntic, perquè no pot arribar aquí. I per què m'agrada el de la pesseta? Home, suposo que ho heu entès tots, perquè la pesseta és una moneda catalana. La pesseta se la va inventar un ministre d'Economia català que hi havia a Madrid a mitjans del segle XIX, que es deia Laureà Figuerola i que era de Calaf. I què va fer el senyor Laureà Figuerola, natural de Calaf? Doncs li van dir, has de posar una moneda única. Llavors ell, en aquell temps hi havia monedes, cada poblet tenia la seva moneda. Ell, com que era allà de Calaf, que és el camí d'Andorra, va recordar que hi havia, penso, ara no podria dir si era la Seu d'Urgell, si era Oliana o si era Organyà, que tenien una moneda local que es deia la pesseta. I per què es deia la pesseta? Doncs home, perquè ja sabeu que en aquell temps la gent anava amb monedes, però amb monedes físicament, amb baros de metall. Els duia així amb una bossa, els assaltants de camins els hi prenien, aquelles històries tan divertides. I què hi havia? Doncs una peça gran, una peça mitjana i una peça petita. Una peça petita, una pesseta, una peça petita. Llavors aquest senyor, com que sabia que allà a Organyà hi havia aquesta moneda, a la que li va tocar establir la moneda única per Espanya, va dir, ah, mira, posarem aquell nom d'Organyà. I li va posar pesseta. I evidentment li va posar un nom català, perquè si l'hagués posat un nom castellà mai s'hauria dit pesseta, s'hauria dit piececita. Però, resulta que no, que es deia pesseta. I durant 150 anys a Espanya hi ha hagut una moneda catalana, cosa que des de Madrid han identificat sempre, perquè sempre han identificat catalans i pessetes, històricament, sempre. Molt bé. Per tant, jo no voldria tornar a la pesseta, és massa romàntic, però el que sí que voldria fer és allò que aquest diari que tinc per seriós, que es diu Le Monde, ens explicava l'altre dia, que és tenir un euro dels que poden seguir i un euro dels que no poden seguir. Un euro que tindria Alemanya, que tindria Finlàndia, que tindria Àustria, que tindria Bèlgica, que tindria Holanda, que tindria França, i un altre euro que hi hauria els de la família, que si ara Irlanda, que si ara Itàlia, que si ara Portugal, etc. Això que entri per internet,
la página de un eurodiputat que es diu Daniel Cohn-Bendit, que era conegut com Daniel Rojo quan hi era jovenet en el maig francès, i veureu que ho explica en perfecció. Les bestieses i les vulgaritats. Lo de l'euro ens ho hem de fer mirar a fons. Entro ara ja, perquè el temps està passant, a les tres o quatre últimes coses que volia dir. Abandono aquest tema financer tan passat que hem tractat fins ara i entro a tres o quatre altres temes que s'haurien de tractar. Primer tema, que potser l'hauria d'haver considerat abans que tots els altres, que és el tema laboral. Perquè, evidentment, aquesta crisi és una crisi financera, però les conseqüències són laborals i són els 5 milions d'aturats que tenim allà al calaix. Com resoldrem el problema de 5 milions d'aturats? De cap manera. A no ser que fem una única cosa. L'única cosa que es pot fer, no ho dic jo, ho diu moltíssima gent, l'única cosa que es pot fer per resoldre el problema de l'atur és repartir entre tots el treball existent. I s'ha acabat la broma, no hi ha cap altra solució. Algú dirà, això és utòpic. Utòpic, ni pensar-ho. Fa uns anys hi havia un primer ministre francès, es deia Lionel Jospin. Tenia una ministra de treball que es deia Martine Aubry, que m'agrada perquè ara es vol presentar com a rival del Sarkozy a les properes eleccions. Molt bé. Què va fer en Lionel Jospin? Per decret, després ho va homologar en el Parlament, però d'entrada, per decret, quan era primer ministre, va reduir la jornada laboral de 8 a 7 hores. Amb la qual la jornada setmanal passava de 40 a 35. Les 5 hores que sobraven per treballador les van donar als aturats. En un mes i mig va reduir 2 milions d'aturats a França. I vosaltres direu, doncs mira que bé, jo abans cobrava 50, ai, perdó, ara abans cobrava 40 i ara passaré a cobrar 35, perquè només treballaré 35 hores en lloc de 40. No, tu cobraràs 35 hores treballades i cobraràs 5 hores d'atur, perquè tu has tret atur amb un altre. Evidentment que 5 hores d'atur no són el mateix que 5 hores treballades, el qual vol dir que no cobraràs 40, però potser cobraràs 38. I què més vols tu, que tens la sort de tenir feina, passar de cobrar 40 a cobrar 38, quan aquell que no té feina cobrava 0 i ara cobrarà 38. Això se'n diu solidaritat i això s'ha de fer. Per altra banda, ara la gent s'espantarà de passar de treballar 8 hores a treballar-ne 7. Però escolta, al temps del Carles Dickens se'n treballaven 16 i després se'n treballaven 14 i després se'n treballaven 12 i després se'n treballaven 12, 10 i ara, encara que se'n treballen 10, es diu que se'n treballen 8. I qui som nosaltres per aturar la història? En podem treballar 7, en podem treballar 6, en podem treballar 5. Com no ens comencem d'això, no farem res de res de res. I qui ho pot fer? Doncs per descomptat, ho pot fer el govern. El senyor Jospin ho va fer amb una eficàcia innegable, fins que va arribar a la dreta i ho va fotre fora. Però això ho va fotre fora, excepte els funcionaris que segueixen amb aquest horari. Qui més ho pot fer-ho? El treballador. Jo tenia un antic alumne que, pobret, mai trobava feina. Un dia em va dir que ja havia trobat feina i quan vaig preguntar quina feina trobava em va dir, ah, te'n recordes el fulanito que també era alumne teu? Sí. Aquell tenia feina, però volia fer un màster i no tenia temps. Li va dir a l'amo si podíem repartir la jornada, 4 hores ell per fer el màster i 4 hores jo per tenir un mínim de feina. A l'amo, cosa curiosa, va dir que sí. I ara ell treballa 4 hores i jo treballo 4 hores. Per què no es pot repartir el treball d'aquesta manera? Esclar que sí. I qui més ho pot fer-ho? L'empresa. Direu, és complicat? Sí, però és fàcil. A l'any 83 vaig tenir ocasió de fer una visita que m'ha quedat gravada tota la vida a Guipúscoa i concretament a Mondragón, a visitar una famosa cooperativa que estava especialitzada en les cuines aquelles Fagor, que potser coneixeu. Em van explicar en aquell moment que tenien 35.000 treballadors, però que degut a la crisi els en sobraven 5.000 i volien reduir la plantilla a 30.000. Van presentar la reducció de plantilla doncs, en el grup de treballadors i li van dir, mireu, 5.000 de vosaltres al carrer. Aquí només en podem tenir 30.000, no en podem tenir 35.000. I els treballadors van respondre, què vols dir? Reduir 5.000 llocs de treball? Ni pensar-ho. Això és una cooperativa, aquí no se'n va ningú al carrer, ens quedem tots 35.000. I els directius van dir, d'acord, us quedeu tots 35.000, però d'aquí un temps no es quedarà ningú, perquè això no hi ha que ho aguanti. I els treballadors van fer una altra proposta. Si tu vols passar de 35.000 a 30.000 treballadors, és que t'està sobrant el 15% de la plantilla. El qual és el mateix que dir que t'està sobrant el 15% de la massa salarial. El que has de fer és reduir-nos un 15% del sou a tots 35.000, estaràs assolviant el mateix i no passa res. I així ho van fer, no van acomiadar ni a una sola persona. Sí, es van apretar el cinturó, d'acord. I ara, en aquesta crisi actual, han tornat a fer el mateix. Tot i que ja no són 35.000, perquè mentrestant aquesta gent, com sabeu, van ampliar, van adquirir aquests supermercats Eroski, i a hores d'ara ja són 110.000 treballadors, i és la cooperativa més gran d'Europa. Si les coses es volen fer bé, es poden fer bé. I encara en aquell moment em van explicar una cosa que també em va fer pensar, que és que dins de Mondragón tenien el que anomenaven la forquilla salarial. Què volia dir la forquilla salarial? Doncs que el salari més baix i el salari més alt de l'empresa havien de mantenir com a molt una proporció de 1 a 3. Salari mínim i salari màxim. Em va semblar adequat. Salari mínim i salari màxim. Bé, vaig dir molt bé. El treballador últim, 100.000 pessetes. Treballador màxim, 300.000 pessetes. D'acord. Ara fa uns dos anys
vaig trobar per casualitat a Barcelona un xicot que va resultar ser treballador de Mondragón. I li vaig dir, escolta, ja fa bastant temps us vaig anar a visitar. I em vareu dir que tenia una forquilla salarial que anava de 1-3. Encara ho manteniu? Jo em diu, la forquilla sí, però l'1-3 no. Dic, ah, molt bé. I ara de quan la teniu, la forquilla? Diu, de 1-9. Dic, home, de 1-9 no ho trobo massa cooperatiu. No ho acabo de veure clar. I em vaig quedar una mica sorprès. Però, només una mica sorprès. Perquè just aquells dies, d'això fa 2 anys, va fer figa als Estats Units una gran empresa que es diu General Motors, que és la primera fàbrica d'automòbils del món. Vaig llegir un informe sobre com havia evolucionat l'empresa General Motors i una de les dades que donaven era interessant, que a General Motors hi havia també una forquilla salarial, que no anava de 1-3 ni de 1-9, anava de 1-750. Si algú li pot interessar, a Espanya hi ha una firma, que ho tinc acreditat, que no va de 1-750, però va de 1-600, i es diu Banco de Bilbao, Vizcaya, Argentina. I encara un últim detall. Vaig dir això de 1-9 i vaig explicar-ho en una conferència com ara. I al cap de 2 dies em va escriure un xicot i em va dir, escolta, jo sóc treballador de Mondragón. És veritat, vàrem passar de 1-3 a 1-9, però ara que estem en crisi hem retornat de 1-6 i tenim un projecte per tornar de 1-3 d'aquí poc temps. Dic, ai, magnífic, així m'agrada que les coses vagin així. I torno a lo de General Motors. General Motors va fer figa. El govern americà no volia que la més important fàbrica de cotxes del món desaparegués. I cosa que el govern americà no sol fer, va posar 50.000 milions de dòlars per salvar General Motors, l'equivalent d'un any de lluita contra la fam. La va salvar. Però el govern americà no volia quedar-se amb la propietat de General Motors, perquè el govern americà no té el costum de tenir empreses públiques. I va dir, bueno, doncs això ho deixarem a mans d'algú que ho administri. No ens quedarem a la propietat, però hi posarem un vigilant. I aleshores li van posar una d'aquestes empreses, diguem-ne, de management empresarial, que vigilés què passava amb General Motors. I vaig preguntar-me, i quina és aquesta empresa de management que ara dirigeix General Motors? Una empresa nord-americana que es diu Carlyle. No la coneixeu de res. Aquí, a les Illes, no sé, a Catalunya, cada vegada que tu has de fer un cop a l'any la ITV del cotxe, has de passar a mans d'una empresa que en té el monopoli, que es diu A+. Funciona aquí també A+? No. No, és una empresa de la Generalitat, era de la Generalitat, que s'ho va vendre. I s'ho va vendre a Carlyle, precisament. L'empresa que feia la revisió anual dels cotxes, A+, ara és d'aquesta empresa americana que es diu Carlyle. I vaig pensar, i què deu haver-hi després darrere de Carlyle? Em vaig llegir una mica la llista dels accionistes i vaig trobar que en la llista dels accionistes de Carlyle hi havia 2 famílies destacades. Una família que es diu Bush i l'altra família que es diu Bin Laden, exactament. Bé, aquesta és una mica la realitat. Per tant, hem d'actuar en el món de les finances, hem d'actuar en el món del treball. 4 coses últimes per acabar de donar els detalls. On més hem d'actuar? Doncs una cosa molt senzilla, que reconec que és una mica discutible, però jo l'accepto clarament. En general, la gent ha de viure perquè tingui un sou digne o perquè tingui una pensió digna. Però si en moments de crisi el sou digne falla i la pensió digna falla i tu no pots pagar, per exemple, el teu pis i aleshores resulta que arriba el jutge i et fun fora del pis i et deixa els mobles al carrer, tant de bo, tant de bo, tant de bo, arribi Càritas i et doni 2.000 euros amb el qual tu puguis tornar al pis. Reconec que això és caritat, que això no és justícia i que això no és la solució. Però abans que les coses vagin a pitjor, jo aplaudeixo el que pugui fer Càritas i el Banc dels Aliments i el que pugui fer la Creu Roja i el que pugui fer qui sigui. No és el que ha de ser, eh? Ha de ser la justícia per damunt de la caritat. Però si la justícia no funciona, hem de treballar també en temes de caritat. I vaig als 3 últims elements per acabar. El següent. Jo no sé si sortirem o no sortirem d'aquesta crisi. En tot cas, mai abans de 3 o 4 anys. Però el que és evident és que si mai en sortim, el que no podem fer de cap de les maneres és recuperar el creixement. Per nosaltres, els occidentals, el creixement, moralment parlant, s'ha d'haver acabat. No tenim dret a créixer ni un centímetre més. Som, i perdoneu que ho digui amb aquesta força, la pitjor generació de la història. Hem destruït el planeta com hem volgut. Ens hem carregat la capa d'ozó, hem augmentat la temperatura i hem creat les emissions de CO2. I a més hem destruït els icebergs que a hores d'ara ja estan destruint l'oceà Àrtic. I a més hem acabat el petroli, i a més hem contaminat l'aire, i a més hem contaminat l'aigua. I a més de tot, tot el pitjor ho hem fet nosaltres, tot. Hem acabat el petroli, tot el pitjor, només per ganes de tenir més, que és el valor que és completament inútil. No podem tenir més. Hi ha una cosa que ho explica molt clarament, que es diu la petjada ecològica. Els humans, a mesura que anem trepitjant el planeta, anem deixant petjada. I què vol dir aquesta petjada? Doncs això, la contaminació, l'escalfament del planeta, la fusta que ens mengem, etc. Fins 1986,
todo el que los humanos destruían del planeta, todo, el planeta recuperaba a l'any següent. Es decir, que estallaven boscos, pues mira, tornaven a créixer. Que embrutàvem l'aigua, no sé com, els rius la netejaven. Que embrutàvem l'aire, els vents el feien més net. Que destruïm la capa d'ozó, no feu dir com, però es tornava a reconstruir. Fins 1986. Des de 1986 fins ara, és tant el que hem destruït del planeta que ja no li dona temps a reconstruir l'any següent. És un estudi que llegeixo atentament cada any. L'últim que ha sortit hauria de ser el del 2010, però encara no ha sortit. És el del 2009. Què diu? Diu que tot allò que els humans vàrem recuperar l'any 2009 no era tot allò que els humans no, tot allò que el planeta va recuperar el 2009 no era el que els humans havien gastat el 2008, era el que els humans havien gastat de l'1 de gener al 23 de setembre del 2008. I us preguntareu, i com vàrem viure del 23 de setembre al 31 de desembre? De córrer, a costa de futures generacions, menjant-nos allò que no es correspon a nosaltres. Això és com aquell que té un bosc. Si cada any del bosc només talla la fusta que el bosc va reproduint, tindrà bosc tota la vida. El dia que comenci a tallar més fusta que el bosc reprodueixi, es quedarà sense bosc. La terra està quedant-se així. Estem deixant una herència desastrosa a les futures generacions. Però cuidado, no som tots els del planeta que deixem aquesta herència desastrosa. Som els 900 milions d'habitants que vivim en el primer món. I els altres 5.800 milions d'habitants que viuen, diguem, al tercer món, aquests les veuen a venir. No tenim dret 900 milions d'egoistes de carregar-nos aquest planeta. S'ha acabat, el consum s'ha acabat. Reproduir el que tenim, d'acord. Repartir bé, sí. Consumir més, no. Desenvolupar-nos més, sí. Consumir més, no. Però fer més teatre i fer més música i fer més poesia i fer més amor, tot això el que vulguem. Però el que és, en certa manera, consumir més, s'ha acabat. Aquest és l'avant penúltim advertiment. Anem als dos darrers. Quin és el següent? Doncs home, en un moment de crisi el que no podem de cap manera és fer despeses inútils i innecessàries. I per descomptat, la despesa més inútil i més innecessària que hi ha en un país és la despesa militar. Això no ho dubta ningú. Estem gastant enormes quantitats de diners. L'última tonteria que hem fet és anar, ens han dit, a protegir la població de Líbia. Llegiu, sisplau, les declaracions de l'arcabisbe de Trípoli fa 4 dies. L'exèrcit espanyol i el francès i l'americà i l'anglès que han anat a Líbia, diu l'arcabisbe de Trípoli, només han anat a matar víctimes innocents i a buscar petroli. I s'ha acabat! Re! Per això serveixen els pressupostos militars de l'estat espanyol, per anar a cometre crims amb altres països. Això no es pot acceptar de cap manera. Aquest any no han pogut pujar les pensions, ja ho he dit. Quan estalviava el govern espanyol sense pujar les pensions? 1.300 milions d'euros. No tenia 1.300 milions d'euros per pujar les pensions. Però sí que, en canvi, tenia 1.300 milions d'euros. Per què? Per pagar la participació espanyola a la construcció d'un avió de combat europeu. Per això sí que tenia 1.300 milions d'euros i els hem tingut. Per cert, un avió de combat europeu que construeixen entre Alemanya, Espanya, Itàlia i Anglaterra i del qual el primer ministre alemany de fa uns anys, el senyor Schröder, va dir que més valia no participar-hi. Perquè va dir, aquest avió té dos problemes. Primer, que és molt car, i segon, que està dissenyat per atacar la Unió Soviètica, que ja no existeix. De manera que més val que no el fem. Aleshores, al cap d'uns mesos, el senyor Schröder va dir, doncs mira, jo ja volia ja abandonar aquest projecte, però industrials, banquers i militars no m'han deixat fer-ho. Escolti, qui governa la democràcia alemanya? El senyor Schröder, suposadament escollit pel poble, o els militars, els industrials i els banquers? Espanya mai hem volgut abandonar aquest projecte d'avió de combat. Una vegada que els deixen ser, allà estem. Però som els socis més petits. Resulta que només tenim el 13% de participació en el projecte, que són aquests 1.300 milions d'euros que acabo d'esmentar. Però això només ens dona dret a participar en la construcció d'un 13% de l'avió. Concretament, la cua i l'ala esquerra. Si tenim en compte que Alemanya construeix l'ala dreta, ai, Alemanya no, Itàlia construeix l'ala dreta, ens podem preguntar si l'avió serà estable o no serà. I no cal que digui que no ho és. No cal que digui que no ho és. Perquè quan ens van enviar el primer exemplar fa uns quants anys, es va estavellar l'endemà. Bé, què hi farem? Tinguem despeses més pràctiques que aquestes. Us donaré una dada, algú li sorprendrà. El pressupost militar de l'estat espanyol és 6 vegades més gran que el pressupost de l'ONU. Repeteixo, el pressupost militar de l'estat espanyol és 6 vegades més gran que el pressupost de l'ONU. L'ONU estricta, ara no parlo de l'UNICEF, de l'UNESCO, sinó que parlo del Consell de Seguretat, del secretari general, dels cascos blaus... No pot ser.